Territori posa en marxa 17 expedicions noves en dies laborables i 16 en diumenges i festius en 4 línies d'autobús de l'Alt i el Baix Empordà. Segons han concretat, la línia 8 que uneix Begur, Regencós i Palafrugell disposarà de 6 expedicions per sentit tots els dies de l'any, una xifra que triplica l'oferta actual. El recorregut arribarà a Calella de Palafrugell i Llafranc i incorporarà noves parades al nucli de Palafrugell. Es preveu que la línia quadrupliqui el nombre d'usuaris i que arribi fins als 15.300 viatgers anuals. D'altra banda, la línia 10 coneix Figueres, l'Escala i Torroella de Montgrí, incorpora 4 expedicions per sentit. En total, la línia passarà a disposar de 10 expedicions per sentit tots els dies de l'any. Les millores preveuen, en aquest cas, arribar als 45.700 viatgers anuals, més del doble dels 22.500 viatgers actuals. Per últim, la línia 11 coneix l'Escala Verges i Girona, disposarà de 7 expedicions per sentit tots els dies de l'any. La freqüència de pas serà d'un autobús cada 2 hores. El servei actual ofereix 5 expedicions per sentit de dilluns a divendres i 2 expedicions per sentit els caps de setmana i festius. Es preveu que, amb aquesta millora del servei, la línia dobli el nombre d'usuaris i arribi als 45.000 viatgers anuals.